Passo per aquí per ensenyar-vos el nou CD que ens acaba d'arribar, El retorn de l'escolta. És un concert que vam fer en directe a l'Auditori de Barcelona, a la Sala 4, Alicia de la Rocha, el 15 de març del 2023. Feia pocs dies, el 8 de març, ens havia deixat la Marianne Brull. Així que aquest CD, igual que el concert, va dedicat a la memòria de la Marianne Brull. Una dona potent, forta, defensora de la música lliure i de la música improvisada. I em fa molta il·lusió presentar-lo amb el Michel Doneda i el Lequanin. Va ser un plaer poder tocar amb aquest duo que fa més de 20 anys que toquen junts. I res, estaré encantada de que ens pugueu fer aquest retorn de l'escolta del CD. Envieu-nos els feedbacks, el que us ha semblat. El podeu adquirir al meu web, al web del segell, o als concerts que faré a partir d'ara que el portaré, o m'escriviu i us faig arribar una versió. Una abraçada. Retorn de l'escolta, dedicat a la memòria de la Marianne Brull.